Els nous aparells agrícoles que permeten mecanitzar la clarida dels presseguers poden abaratir entre el 20 i el 30% els costos de producció del pressec i millorar-ne la qualitat. Són algunes de les dades que s'han presentat aquest matí al Carràs en unes jornades tècniques de l'IRTA. Faeria, Diputació i Generalitat celebraran aquest any un acte institucional conjunt a la Seu Vella per commemorar la Diada. Serà dilluns, dia 9 de setembre, davant el Pont Llevadís i comptarà amb la presència del president de la Generalitat, Quim Torra. Líders d'Auto Pardiñes continua fent història. Els lleidatans han debutat a la Lliga Catalana LEP. Ho han fet amb derrota, això sí, contra el Prat, l'actual campió. Aquest vespre juga l'ICG Força Lleida contra l'Hospitalet. Tàrrega inaugura avui una edició de la Fira del Teatre al Carrer molt reivindicativa. Fins diumenge, 175 funcions de 42 espectacles. Els nous aparells agrícoles que permeten mecanitzar la clarida dels presseguers poden abaratir entre el 20 i el 30% dels costos de producció del préssec i millorar-ne la qualitat. Són les conclusions d'un estudi que ha presentat l'IRTA en el marc de la 23a exposició comentada de varietats de préssec i nectarina. Que aquests nous equips són equips acoplats al tractor que permeten una clarida totalment mecanitzada. Hem comparat diferents estratègies amb uns i altres equips i hem vist que tots ells redueixen els costos de la clarida i són capaços també de millorar la qualitat del fruit, ja que permeten el poder reduir la càrrega dels arbres abans de la clarida manual de fruits, el que repercuteix en un augment de calibre. La jornada, que enguany s'ha traslladat de Gimenells a Alcarràs, serveix com a punt de trobada i intercanvi d'informació pels diferents agents del sector de la fruita de pinyol. L'objectiu principal és poder informar els agricultors de totes les varietats que hi ha actualment al mercat de Lleida, de la zona de Múrcia i d'Aragó, perquè ells estiguin informats sobre les seves característiques agronòmiques i de qualitat de fruit. En aquesta edició, com a novetat, s'ha habilitat una zona d'exposició on les empreses han mostrat els seus nous productes. Reflexionar i donar eines per fomentar l'emprenedoria i la innovació educativa ha estat l'objectiu de la jornada que s'ha celebrat aquest dijous a la Sala d'Actes del Rectorat. Ha estat organitzada per la UDL, el Departament d'Educació i Globa Lleida. Els participants de la jornada, en especial el professorat de formació professional, han pogut escoltar diverses ponències adreçades a com poden educar els seus alumnes perquè puguin desenvolupar les seves competències professionals. Nosaltres el que volem és que el nostre alumnat d'FP millori el seu rendiment acadèmic i, per tant, que desenvolupi amb una màxima complexitat les competències professionals i les capacitats clau. Des de Global Lleida doncs, els donem suport. Mentrestant els centres educatius estudiant doncs, fomentant l'emprenedoria i treballant habilitats, valors i competències, i una vegada que han acabat doncs, oferint-los assessorament i suport. Entre les ponències hi ha hagut la intervenció de dos professors de l'Escola de Treball de Lleida que han explicat els avantatges que suposa avaluar un alumne detallant les aptituds aconseguides. Per altra banda, el professor Miguel Ángel Ariza ha remarcat la importància de treballar en projectes i deixar enrere el sistema educatiu basat en aprendre únicament per aprovar. Ajudar a l'estudiant a desenvolupar-se professionalment a través de projectes reals vinculats amb su futuro profesional quizás sea la mejor manera de contribuir a su desarrollo profesional. Una segona edició d'aquesta jornada es celebrarà aquest divendres a la localitat de la Seu d'Urgell. La Sala Maria Rúbies del Consell Comarcal de la Noguera ha acollit aquest dijous al matí una jornada de formació per a professors de primària interessats en desenvolupar el projecte Fer.cat, que el grup d'acció local Noguera Segrià Nord realitza des del curs 2009-2010. La jornada d'avui serveix per mostrar els materials als professors i orientar-los a l'hora de portar aquest projecte a les seves aules. De la vegada creem com una mena de xarxa entre els diferents professors que implementen aquest projecte a l'escola per tal de compartir materials, experiències i com anem afrontant bueno, els diferents materials a l'aula. No és un projecte quotidià, no és una cosa que estiguem tots acostumats a fer i és una cosa que des del grup d'acció local també volem donar suport amb el contacte amb els empresaris o com a plasmar el que és l'emprenedoria a l'aula.
El projecte Fer.cat es va posar en marxa l'any 2009 amb una prova pilot. Des de llavors, el programa ha anat evolucionant amb l'objectiu de fomentar l'emprenedoria als cursos de primària en clau rural. D'aquesta manera, es vol conscienciar els infants de la realitat empresarial del seu territori i dotar-los d'eines suficients per poder aportar solucions creatives als nous reptes dels territoris rurals. Projectes que es mostren a final de curs gràcies al treball realitzat acompanyats de la mascota del programa. Per afrontar les diferents problemàtiques que viuen al dia de viure en els territoris rurals. En l'edició passada, el programa Fer.cat va comptar amb la col·laboració de més de 60 professors i van participar 40 escoles i més de 800 alumnes d'arreu del territori català. Els nens i nenes de la Llar d'Infants Municipal de la Vall de Boí gaudeixen aquest curs escolar d'una nova sala polivalent. Aquesta ampliació de l'espai feta des de l'Ajuntament permet fer les activitats i els tallers amb molta més comoditat. Des de l'Ajuntament hem apostat per la Llar d'Infants. La Llar d'Infants està funcionant des del 2004, enguany té 18 nens i hem apostat per fer una ampliació amb una nova sala polivalent que fa diferents activitats. La Llar d'Infants acull aquest enguany, com he dit, 18 nens de 0 a 3 anys i necessitaven un espai pel tipus d'activitats que ells fan. I això és el que ha fet l'Ajuntament col·laborant amb la Llar d'Infants. La Llar d'Infants de la Vall de Boí és una llar rural que acull nens i nenes dels diferents pobles que formen el municipi i on tots els infants comparteixen espai i segueixen metodologia de treball per racons i tallers. Teníem els mòduls de psicomotricitat, els traiem quan volíem fer les activitats que fem a la llar, com contes, musicoteràpia, sessions d'anglès, sessions específiques de psicomotricitat, experimentació, joc heurístic, i també era la sala on dormien els nens. Ara amb aquesta ampliació treballarem molt més còmodament, deixarem els mòduls de psicomotricitat muntats en una sala i a la sala nova la deixarem buida per totes aquestes activitats. I també ens servirà d'espai de pati per quan fa molt temps i no podem sortir a l'exterior. A l'espai de pati tenen tres racons, espai d'herba, sorral i espai tou. A més, durant la temporada de bon temps, cultiven un hort. La llar residència funciona els 365 dies de l'any, però el taller ocupacional, l'escola i el Club Esportiu L'Estel recuperen l'activitat amb l'arribada del mes de setembre i després d'unes vacances que han servit per agafar força. I és que els espera un curs ple d'activitats i feina. El taller ocupacional col·labora amb diverses empreses de la comarca i des d'aquest dilluns es treballa en noves comandes. Aquesta tasca la combinaran al llarg de l'any amb múltiples activitats. Enguany es presenta un curs amb moltes activitats, serà una continuïtat de les activitats de l'any anterior, i entre aquestes podem destacar les activitats amb animals, gossos i cavalls, tot el tema de les obres de teatre, les sales esnuselen, el ball modern, les activitats esportives que es toca atletisme, futbol, tennis, taula, pàdel. L'escola rebrà els alumnes el proper dijous 12 de setembre i el Club Esportiu L'Estel començarà els entrenaments de la nova temporada el dia 16. Esportistes i entrenadors preparen, a banda de la competició, diversos esdeveniments dels quals seran els anfitrions. I també el que farem serà acollir el campionat de bàsquet territorial de la Federació Acell al febrer. També a nivell de trobada ocupacional també organitzarem la trobada d'Escalanifi que fem també al febrer al Teatre Municipal de Balaguer. A part d'acollir aquests dos esdeveniments, continuarem la nostra participació en diferents campionats tant territorials com de Catalunya i també a la Lliga Interclubs de Bàsquet, i ens estem plantejant també de participar en una Lliga Interclubs de Futbol Sala. Els convenis de col·laboració amb diversos clubs locals com el Club Bàsquet Balaguer o el Club Gimnàstica Rítmica continuen i s'hi sumen altres com el del Club Tenis Balaguer. Atenció! Marx! Va néixer al Pallars Jussà un 6 d'agost del 1925 i a l'edat de 19 anys va ser detinguda a França, empresonada, torturada i deportada al camp de concentració de Ravensbrück. Es tracta de Conxita Granger, que va morir el passat 27 d'agost i que aquest dijous se li ha fet l'últim homenatge a Tolosa de Llenguadoc, ciutat on es va establir després de la Segona Guerra Mundial. Autoritats franceses i catalanes han assistit a la cerimònia i no han dubtat en lloar la seva lluita contra el feixisme. Tornarem a reivindicar la figura d'aquestes dones que sempre, sempre, sempre han estat al costat de la lluita antifeixista i, per tant, que no hi hagués oblit.
La Vall Fosca ja va honrar la figura de granger a finals de juliol. Familiars i representants de l'associació Amical Ravensbrück lamenten que aquests homenatges hagin arribat tan tard. Són unes dones que van ser importantíssimes per la lluita contra el feixisme durant tota la seva vida i a Espanya no hi han tingut cap reconeixement. L'han tingut a França, on, per exemple, la Conxita té la Legió d'Honor i la Medalla al Mèrit i té quantitat d'homenatges a França. Els actes d'homenatge pòstum continuaran aquest dissabte. Memorial Democràtic i l'Ajuntament de la Pobla de Segur han organitzat una trobada per commemorar la lluita antifeixista de Granger i també la del pallarenc Josep Cubiló, presoner de guerra per l'exèrcit alemany. La Seu Vella tornarà a ser l'escenari el dia 9 de setembre a partir de les 7 de la tarda per commemorar la Diada de Catalunya. A diferència d'anys anteriors, la Paeria, la Diputació i la Generalitat s'han posat d'acord per fer un acte unitari que comptarà amb la presència del president de la Generalitat, Quim Torra. Les tres institucions asseguren que serà una celebració on tots els ciutadans hi seran representats. Aquesta festa nacional ho és des del juny del 1980 i ho és per un acord unànime, majoritari, absolut del Parlament de Catalunya. I aquest és l'esperit amb el que hem impulsat junts aquest acte. Jo crec que és un acte molt important el d'aquest any i ho és perquè hem aconseguit la unitat institucional que tocava en defensa de la democràcia, de la identitat i de la nació catalana. En el marc de la Diada, el dimarts dia 10 a partir de les 6 de la tarda, també tindrà lloc una ruta guiada per l'historiador Pep Tort, on s'explicarà la caiguda de Lleida durant la Guerra de Successió. Començarà el Baluard de la Reina, a la Seu Vella, i acabarà el Roser, que enguany s'hi tornarà a habilitar un espai per poder-hi fer ofrenes. La Paeria posarà a disposició de totes les entitats, agrupacions o partits polítics que vulguin realitzar la seva ofrena en l'espai del Roser, doncs la Paeria facilitarà i ordenarà i organitzarà aquesta celebració. Tant Miquel Puello com Joan Talarn i Ramon Ferrer tenen previst assistir també a la manifestació que se celebrarà a Barcelona el dia 11 de setembre a la tarda. El nou equip de govern de Bolvir vol que els veïns decideixin com ha de ser la nova plaça Major, que es construirà en aquest terreny situat a tocar de l'edifici consistorial. Per això preveu presentar tres projectes diferents i sotmetre'ls a una votació popular. La nostra idea des de l'equip de govern és fer tres projectes i que la gent del poble pugui escollir. I això ens agradaria poder-ho treure perquè la gent pugui votar-ho sobre el mes de gener o el mes de febrer per poder-ho executar abans que arribi l'estiu i poder tindre la plaça feta. El consistori actual ha fet alguns canvis respecte al projecte inicial. El principal és l'eliminació d'una zona d'aparcament que havia de tenir la nova plaça. L'equip de govern creu que amb l'aparcament de darrere l'Ajuntament ja es cobriran les necessitats de veïns i visitants. Volíem fer un pàrquing soterrat a nivell del carrer de la plaça. Nosaltres això ho desestimem perquè no ho veiem massa viable i el que sí que volem és tindre un local arran de carrer però que no sigui gaire profund perquè quan es facin actuacions a la plaça, ja sigui pel jazz, per les festes majors o el que sigui. Pel que fa al nou centre social i cultural de Cal Fan Xico, els treballs continuen avançant a bon ritme. De la segona fase d'obres només queda finalitzar l'auditori i acabar de distribuir l'interior del consultori mèdic que a partir d'ara s'ubicarà en aquest mateix espai. Recordem que aquest nou equipament també albergarà la biblioteca, un centre social, l'arxiu o diferents sales polivalents. L'Ajuntament de Bolvir compta en aquest cas amb un ajut del Fons FEDER per finalitzar els treballs, pressupostats inicialment en 1,6 milions d'euros. Amb tot, l'equip de govern vol situar els principals equipaments i la plaça en un mateix espai, just a tocar del renovat edifici consistorial a l'emblemàtica finca de Cal Fan Xico, que data de 1845. Es reuneixen cada setmana els seus pobles i ciutats amb un mateix objectiu, reclamar la llibertat dels líders independentistes empresonats. Són membres de diferents col·lectius d'avis i àvies per la llibertat que s'han agrupat a l'associació La Taca d'Oli i aquest dijous s'han trobat a Balaguer en una jornada reivindicativa que ha començat a la plaça Mercadal i que ha previst diferents activitats durant tot el dia. El col·lectiu Llibertat de Balaguer és l'anfitrió de la diada. Farem la cantada, hi ha alguns parlaments i la lectura d'un manifest, i després la marxa habitual fins a Sant Domènec.
En total hi participen més de 200 avis i àvies d'una quinzena de pobles i ciutats de Catalunya, com Vic, Tarragona, Cambrils, Valls o Reus. Precisament va ser a Reus on es va iniciar aquest moviment d'avis i àvies que el 7 de novembre de 2017 van començar les concentracions diàries per reclamar la llibertat dels presos. Ara celebren amb orgull que la seva iniciativa s'hagi estès precisament com una taca d'oli pel territori. Per nosaltres és un orgull de que la idea que va sorgir des de Reus, que vam ser els pioners que ho vam començar, puguin d'altres pobles també acompanyants. És una gran taca d'oli, són molts els pobles, ja són 28 pobles que hi han ajuntats a dins, de que estem demanant sempre el mateix, la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn dels exiliats. Des de la Paeria de Balaguer valoren molt positivament el compromís d'aquest col·lectiu en un moment crucial pel país. Molt contents poder fer d'anfitrions aquí a Balaguer de tot aquest col·lectiu, que és un col·lectiu que, per altra banda, es manté superferm, superunit. Venim d'uns anys de desgast, de que sembla que ha baixat una mica el ritme, però aquesta gent són imparables i, per tant, contentíssims de que mantinguin la flama, perquè ara realment és quan ve l'hora del tsunami democràtic, ara ve l'hora de la mobilització permanent i hem d'estar més forts que mai. La jornada finalitzarà amb un dinar popular al pavelló de l'Escola Àngel Guimerà, en el que han col·laborat diferents empreses del territori. Debutar davant l'actual campió de la Lliga Catalana l'EP era tot un repte per un Illers d'Auto Pardinyes que, a més, només comptava amb 8 jugadors a pista. Tot i haver arribat, problemes burocràtics van evitar que Wendell Davis jugués el seu primer partit amb l'equip. Als de Gerard Encuentra els va costar entrar al partit contra un Prat més rodat, però tot i això van plantar cara. Hem fet, jo crec que una mala primera part, no? I més venint de les sensacions que portàvem del partit passat a Osca. I a partir de la mitja part, però sobretot les sensacions eren de que d'un equip trist, no? D'un equip amb poc espírit per a encara que no ens surtin les coses, donar-li la volta, no? Jo crec que a mitja part hem parlat especialment d'aquest tema i crec que l'equip al tercer quart ha sortit de manera diferent, ha sabut reaccionar, ens hem ficat ràpid al partit. L'Illers d'Auto va fer un bon tercer quart on fins i tot es van avançar en el marcador en molts moments. Lamine amb un 18 de valoració i Rubín de Celis amb un 17 van ser dos dels homes més destacats, tot i que el quart període els de Gerard Encuentra van acusar el cansament i les poques rotacions. Sí, en general en moments de partit, no? Sense fer llarg, perquè és cert que eren 8 efectius, no? com bé dic, portem una càrrega important. Bueno, la rotació es queda curta, un equip que ens ha apretat a tota la pista, que ens ha fet que la pilota costés circular. I res, a felicitar-los amb ells perquè jo crec que sí que són justos vencedors, però també orgullós de la reacció del meu equip, que ha sigut capaç de plantar cara fins al final. Els lleidatans juguen diumenge a Barcelona contra el Barça B, el segon partit d'una competició que veurà com es fa la final a 4 al Barris Nord el cap de setmana del 14-15 de setembre. El debut a la Lliga Catalana serà la prova per veure com responen les noves incorporacions. És la idea que té Jorge Serna per aquest primer partit. Diu que les sensacions són molt bones, tot i que ha de veure com s'adapten entre ells. Estoy interesado para ver cómo van respondiendo a estos primeros estímulos competitivos, tanto Mike como Steven, y a ver cómo podemos encajarlos, encuadrarlos en nuestro sistema de juego, ¿no? Serna considera que l'equip està preparat per començar a competir, però creu que falta millorar físicament, sobretot els jugadors que han arribat últims. En canvi, l'aspecte tàctic no li preocupa, diu que van molt avançats en aquest sentit. Por tanto, a nivel físico, pues bueno, tenemos un escenario un poco, ya digo, heterogéneo, ¿no? A nivel de puesta en forma táctica, creo que estamos más avanzados que el año pasado, a estas alturas. ¿Y a qué se debe? Pues se debe, yo creo que a dos factores. Uno es que tenemos, que creo que el club ha hecho un gran trabajo de renovaciones, ¿no? Y luego que hemos fichado jugadores que tienen mucha capacidad de pase y que tienen una buena capacidad táctica. Entonces eso te ayuda a que el equipo juegue un poquito más armónicamente, que es lo que pretendíamos, ¿no? L'afició s'haurà d'esperar fins dimarts per veure l'equip a casa. Els de Jorge Serna juguen la segona jornada de la competició contra el Girona al Barris Nord. Àlex Felip ha viscut un estiu complicat amb la incertesa del que passaria amb el seu futur. Amb contracte en vigor i després d'arribar l'hivern passat a Lleida Esportiu, el nou entrenador de l'equip, Manuel Casasmolo, va decidir posar-lo en la llista de descartats. Finalment,
en l'últim dia de mercat de fitxatges, es va rebutjar l'opció d'una nova incorporació i es va apostar per la continuïtat del jugador valencià. Felip reconeix que ha passat moments difícils. Sí, que es verdad que he pasado un mes muy malo, sin poder dormir durante este mes de agosto, pero creo que ahora ya se ha acabado esa etapa mala y ahora todo lo que venga tiene que ser positivo, tiene que ayudar al equipo, tiene que ayudar a crecer al club y sobre todo a mis compañeros. Felip assegura estar plenament motivat per afrontar la temporada i agraeix el suport que ha rebut en els últims dies. La verdad que pues escribí un tuit, ¿no?, diciendo que muchas gracias a todas esas personas, la verdad que no me lo esperaba, solo tengo palabras de agradecimiento, la verdad, pues, al final sí que es, encima vienen mis padres y mi pareja y todos felicitándome, jolín, pero al final en Lleida te quieren, te ven con buenos ojos, digo sí, ahora solo queda seguir demostrándole que tienen razón, ¿no?, que no se equivocan, sobre todo en esa idea que tienen e intentar demostrarle lo máximo a esa gente que confía en mí. El Lleida s'ha entrenat al camp d'esports per preparar la visita al camp de l'Olot. Quan falten poques hores per la inauguració de Fira Targa, pels carrers de la ciutat ja es comença a viure l'ambient de teatre. A poc s'acaben d'instal·lar les infraestructures pels espectacles. En els aparadors d'alguns comerços que participen en el concurs de Foment Targarí s'hi poden veure temàtiques relacionades amb la fira i els restaurants ja es preparen per a donar servei als milers de visitants que arribaran a partir d'avui. Aquest any la llotja dedicada als professionals modifica els seus espais. Hi haurà menys estants de companyies i més espai per a reunions, trobades i contactes. I per primera vegada 28 companyies que no actuen a Fira Targa però que tenen un espectacle en marxa o en volen crear un de nou, podran ser presents a la llotja. Creem un espai més íntim on 28 companyies buscaran un programador per dues coses que creiem que són molt necessàries i són molt deficitàries. A Catalunya li falta, Catalunya i fins i tot internacional, li falta un circuit de distribució. Les companyies creen espectacles, però després és difícil trobar un circuit on anar, malgrat que tenim un sistema d'equipaments públics i privats amplíssim, però falta aquesta connexió. L'espectacle inaugural tindrà lloc a les 8 de la tarda a la plaça Major i serà una conversa. Que el que vol és reivindicar l'espai públic, donar-nos eines i coneixement, teoria sobre el que és l'espai públic del segle XXI, i per això hem invitat el Xavier Antic com a filòsof que ens aporti tota aquesta vessant de la filosofia i l'Àngels Margarit com a directora i coreògrafa que ha fet peces també a l'espai públic, la seva vessant més artística. La inauguració tindrà una segona part que consistirà en un espectacle de dansa vertical. L'escriptor alt urgellenc Joan Graell i Piqué ha presentat dimecres de la tarda a la Biblioteca Sant Agustí de la Seu d'Urgell el recull de contes croquis d'un nu pintoresc i altres narracions. El llibre adopta el títol del relat guanyador del Premi Vent de Port que organitza l'Associació Cultural i Recreativa La Casa del Sol Naixent de Tremp. En la 25a edició dels Premis, Graell ha estat el guanyador. Un gran goig perquè aquest llibre recull els premis del Premi Vent de Port, que és un dels premis de narrativa que, o sigui, tant a nivell del Pirineu com de Catalunya, de més prestigi que hi ha. L'obra inclou tots els relats finalistes. L'interès que té aquest llibre és que, a banda del conte guanyador, hi ha els 15 contes finalistes, que tots tenen molta qualitat. El meu conte és més poètic i una mica parla de la força de la veu i de la força orgànica de la paraula escrita. La idea del conte va sorgir-li quan va veure uns caçadors a Gavarra. Llavors jo vaig a Gavarra i veien els caçadors com mataven el porfer, i que llavors ja saps, els caçadors quan d'això els agrada levantar-se. Jo pensava, quina cara hi posaríeu si en lloc de passar-vos un porfer us passés un faune. Llavors a partir d'aquí vaig començar a treballar. Tot i que s'autodefineix com a poeta, Graell ja ha publicat una desena de contes. Alguns d'ells han estat guardonats. Llavors ara ja tinc uns 14 o 15 contes fets, que estic contemplant la possibilitat després de fer un recull. En definitiva, poemes, contes i relats breus són els gèneres literaris identificatius en la seva trajectòria, marcada per l'escriptura precisa.